bastant contenta perquè les previsions no eren massa favorables i a l'hora de la veritat hem tingut un matí molt mogudet, important. A la tarda no tant, perquè jo crec que al matí ara la gent s'acostuma més a anar a comprar i a la tarda anem a passejar. En principi la tarda, altres anys hem vingut al matí però després es començava a omplir molt i llavors aquest any hem optat per venir la tarda a última horeta, sí, no feia tanta calor, ens hem escapat un rato. Bueno, més que res, potser sí, una miqueta, potser aquest any ens hi hem mirat una mica més, però vaja, normalment és agafar una cosa per cadascú de la família i ja està. Mira, el dia de la botiga al carrer sempre fèiem d'un 20 a un 30% de descompte. Amb bany, per exemple, fèiem un 20 i amb la resta un 30. Aquest any hem fet amb tot un 30. És fantàstica la festa major, sobretot ara que acabem ben d'hora. No fos cas que fos una festa, no fos cas que hi hagués xirinola. I compta amb el pacte de nit, que qui sap si ens donaran permisos. Potser ens deixaran fer festa, però a un preu com els dels pisos!